El mural està composat a través de diferents elements. Al fons hi veiem representat un silló negre al centre, mentre que a les vores les peces de ceràmica negra es van descomponent. En primer terme, hi ha les lletres, Calverlí, el renom de la casa de la família Font, antiga propietària de l'espai. Josep Font, espai de ceràmica negra. Són les lletres que ens acaben de complementar el cartell, per indicar-nos què trobarem darrere la porta. Calverlí, espai de ceràmica negra, és un obrador de ceràmica tradicional que va estar en funcionament fins l'any 2010. És un espai a través del qual es pot resseguir l'elaboració d'un càntir, des de l'argilera fins al típic silló per beure aigua. Tot articulat al voltant d'una era des de la qual podem gaudir d'una panoràmica excepcional. Calverlí és un espai de memòria de la terrissa negra de Verdú, en el que s'hi conserva un ric patrimoni artesanal.